despertat? Hola! Mireu, avui cantarem la cançó de la granota Berta. Mireu, aquesta cançó la fem a les sessions de música. Tots els nens i les nenes que venen a Música amb l'Àngels se saben molt bé aquesta cançó i l'esperem amb molta il·lusió perquè desperta a la granota Berta. I li donem una benvinguda amb molta alegria i amb molta il·lusió. I la cançó diu així. La granota Berta ja és aquí, però està cansada i no vol sortir. La granota Berta ja ha arribat, però està cansada i no vol sortir. Però li direm quac, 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 giribam. Berta, que ets per aquí? Ui, que no vaig... A veure si surt. Toc, toc, toc. Res, encara dorm. Fem una cosa. Mira, podem fer una cosa. Li cantem una mica més fort i una mica més de pressa. A veure si s'engresca i surt. Preparem-nos? La granota Berta ja és aquí, però està cansada i no vol sortir. Ui, la granota Berta ja ha arribat, però està cansada i no vol sortir. Li direm quac, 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 quac. Anem a veure ara. Sí que s'està movent. Quina il·lusió, aviam. Deixo l'ukulele. Berta? Oh. Mira, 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 quina llum. Treu una poteta. I una altra poteta. Té moltes ganes de ballar. I tot plegat. Oh! Cling, cling! Les xinxines s'estan preparant. Una altra. A veure. Les xinxines ja estan ben preparades. A veure si surt. Fem-li aquell so que li agrada tant que fa... I així s'acaba de despertar. Entre tots i totes, provem-ho. 1, 2 i 3. Berta! Ui! Berta! Ja s'està despertant, mitjola. Berta! Bona tarda, bon dia. M'he despertat. Uita la Berta! Ja la tenim aquí a punt. Mua, mua, mua. I fa petons a tots els nens i les nenes. Mua, mua. Ui, vale. Vinga, ara et coneixeran més nens i nenes. Berta, per aquí tothom et veurà. Vale? Apa, doncs adeu, adeu. Diem adeu, adeu, Berta, adeu. Adeu, quac, quac. Quac, quac. Adeu, adeu. Adeu, adeu.